El que vaig a fer en aquest moment és una sèrie de lectures performatives. La primera d'elles, acció de combat. Soldats, molts soldats, molts soldats, molts soldats, molts soldats. Són molts soldats, massa soldats, sols massa soldats, soldats. Ai! Esfera. Esfera. Rodona, llisa, lluent, i s'esmuny com l'aigua ho fa pels dits immaculats de la innocència. Rodona, llisa, corre de banda a banda de la taula de Fonisberg, amb un desfici d'hores que mai no acaben de passar. Rodona, llisa, esfera. Arrapa amb les urpes dels dies feiners les costelles d'un món salvatge que mira i no veu, no escolta innocent, rodona, lluenta, en el xoc retrona, fuig de viposa però sense delita, ara rodona, lluenta, esfera i grita la sang que s'afarta de quimeres, tan fràgils a la llum d'un llum, i esfera, i viu de la sang tan fràgil d'un temps sense hores. Rodona, lluenta, l'esfera vola la quimera i trenca l'angle de la taula amb l'inútil desig de fer camí. Posseït de dimonis atàmics, esfera, i amb les urpes esgarra el sol d'un grapat. Esfera, i amb violència encén el bosc de les enyorances. Esfera, i amb els ullals obre els plors de l'aire. Esfera, rodona, lluenta, en la nit insomne de falses aparences. Rodona, lluenta, hi ha jamars d'argent. Rodona, lluenta, la revelació dita canova. Esfera. XXL. Gran. Més gran i més gran. Molt més gran. Sí, molt. Sí, moltíssim més gran. Encara moltíssim més gran.
per a tots els morts cada dia. Amb la X, amb la X, amb la X i amb la L. XX, L, gran. Esperit de contradicció. No. Sí. No. Sí. Per què? Per què? Per què no? Perquè sí. Doncs no. Sí. No. Ah, sí? No. Serà possible? No serà. Sí. Au, bé. Ben mal. No t'entenc. Jo sí. Doncs, hola. Doncs, adéu. Matemàtica aplicada i de matemàtica pura, de física i de química, de dret i pel dret, i de tindre'l ben dret, de fent formació de l'esperit nacional, ai, i de consumir sense pietat licors malvats, i de xuclar sense fronteres el fruit de les bacoreres, i bon pilot, bon farinot, mastre! No deixeu passar l'ocasió, encara sou a temps, ara que me'n vaig! Ara que me'n vaig, me'ls furten de les mans.